que el tenim ací, ací davant, la tercera campanya d'excavacions en la cova del Comte en Pedreguer ha donat excel·lents resultats amb una troballa que ja s'ha qualificat com una de les representacions d'art més antigues del País Valencià, que tindria entre 18.000 i 20.000 anys d'antiguitat. Parlem d'aquesta plaqueta de pedra plana i 12 centímetres de longitud, amb el cap d'un cavall gravat en ella, un Picasso de l'art paleolític. En la tercera campanya d'excavacions de la cova del Comte, a banda de que han aparegut una representació més d'art parietal, és a dir, art en la paret, a banda ha aparegut també una placa de pedra en un cavall gravat, en un excel·lent estat de conservació i en una qualitat, diguem, en els conceptes actuals d'estètica, una qualitat realment molt bona, no? I això és molt important perquè són... L'art rupestre sempre és escàs i més en aquests períodes tan antics i la concentració que ja n'hi ha en la cova del Comte en aquests moments és excepcional. Són molt pocs llocs els que presenten aquest tipus de representacions. Altre descobriment el trobem en la paret de l'excavació realitzada per fer la cata. En ella està gravada amb traços simples i esquemàtics el cap d'altre cavall, una figura similar a les ja trobades en la sala interior. En la sala d'entrada han aparegut restes òssies que es correspondria amb un soterrament que anirien associades a la punta de fletxa i una destral. Una campanya, per tant, molt fructífera que ha comptat amb multitud de col·laboradors. Som 5 arqueòlegs codirectors. Així està col·laborant el Museu de Xàbia, també en personal i en instal·lacions. Està col·laborant l'Ajuntament de Pedreguer en finançament, la Fundació CIRNE. Han hagut una sèrie de voluntaris, de gent de Pedreguer i de fora de Pedreguer que han col·laborat en tot això. I no m'agradaria també deixar passar el fet que en el resultat de tres campanyes hem comptat amb altres professionals especialitzats, per exemple, en estudi de fauna, en estudi de moluscos o de microfauna, de carbons, de llavors, etc., que han col·laborat gratuïtament amb nosaltres perquè la investigació continuï endavant. Nosaltres, des del primer moment que va vindre la Fundació CIRNE a dir-nos el que havíem descobert, no vam dubtar en cap moment de col·laborar i prestar finançament, encara que tot ajuda va bé, i no parem de demanar ajuda a les altres institucions, siga Diputació, siga Conselleria, i inclús gent del poble van fer una campanya per a recollir diners per a la segona campanya. Per tal d'optimitzar els resultats, la documentació de plànols i restes s'ha fet emprant fotogrametria georreferenciada. Aquest procés permet obtenir imatges 3D d'alta resolució. El 3D també s'ha utilitzat per a realitzar la topografia de tota la cova a través d'un projecte europeu. També estem treballant en alçaments 3D de tota la cavitat, de manera que en un futur relativament immediat aquestes coses costen diners i costen temps i hi ha que aconseguir la complicitat de molta gent. En un futur no massa llunyà podem oferir a la gent, en Pedreguer o en qualsevol lloc, una visita virtual a la cova en la que se veuria els treballs que s'han fet i se veurien també les representacions artístiques que en la cova n'hi ha. Els treballs es desenvoluparen entre el 26 d'octubre i el 10 de novembre en la sala d'entrada. Així aparegueren blocs de pedra i grava, material molt remogut, degut a que aquesta cavitat es comença a utilitzar com corral entre els segles XVI i XVII. Ara tots aquests descobriments formaran part d'una exposició temporal. La intenció és, com que no tenim un lloc, un museu, on posar el que es troba en els jaciments, el que farem és fer una exposició temporal, tant de la cova del Comte com la del Randero que porta la Diputació, perquè la gent del poble pugui acostar-se al seu patrimoni i pugui veure en primera mà alguna cosa tan emocionant com és el que la gent de fa 25.000 anys o 20.000 anys estaven al terme de Pedreguer. Com que té un accés difícil, perquè és un accés escarpat, i tampoc convé que, mentre estan excavant, vagi la gent, el que farem és fer alguna exposició temporal ací a Pedreguer. El projecte d'excavació de la cova del Comte es troba, després d'aquestes tres campanyes, a punt d'entrar en un moment decisiu. Ara, justament, és quan es començaríem a treballar en sèrio en aquests nivells paleolítics, en què s'excavaria poc a poc, però s'excavarien extensions més grans, en la idea de poder establir no només les cronologies i el material que apareix, sinó també poder saber què va passar
en ese lloc. Quin clima hi havia, quins animals hi havia, com s'explotaven els recursos, què menjava aquesta gent, com se manejava, etc. Resultats de gran interès científic que donen compte de la importància d'aquest jaciment arqueològic.